Bueno, ja fa uns quants anys, 7, que es fa la festa dels anys 60, que és a dir, més per la gent gran, i l'alcalde doncs, va pensar que estaria bé fer una festa per, dedicada més a la mainada, no? als nens i, les àvies. Per això és de festa infantil i juvenil. I aquest any doncs, es va decidir contractar les Macedònia, i bueno, s'ha preparat també una mica de màgia, també venen els camps qui pugui, hi ha castells inflables, és una festa que dura tota la tarda, de les 5 fins a l'última hora, que quarts de 9 a les 9, totes les Macedònia. Quanta participació teniu prevista que hi hagi o de moment, des del començament, esteu força contents amb les entrades? Home, és el primer any, els organitzadors ja han volcat molt i han posat moltes ganes, però esclar, és el primer any, llavors estem una mica a l'expectativa. La festa dels anys 60 va costar d'arrencar, però ara ja està molt consolidada i té molt d'èxit, i la festa infantil i juvenil doncs, és la primera, i bé, esperem que hi hagi molta participació, però bé, estem una mica a l'expectativa.